Girona acull la primera experiència del Govern de la Generalitat de concentració en un únic edifici de la seva administració al territori, mitjançant un projecte que, més enllà de l'espai físic, representa al mateix temps un nou model d'organització. Un model que trenca la tradicional estructura departamental i que es fonamenta en l'atenció a la ciutadania i la integració de recursos i serveis. Per executar aquest pla es va escollir l'antic Hospital Santa Caterina, un edifici històric declarat bé cultural d'interès nacional que es troba situat al cor de la ciutat de Girona i que s'ha reformat i ampliat per convertir-se en la imatge d'un projecte pioner tant des del punt de vista administratiu com cultural. I és que la creació d'aquesta seu ha permès també poder recuperar un patrimoni que ara és a l'abast de tothom. La integració en un sol espai, aquest edifici de tots els serveis de la Generalitat a Girona, s'ha traduït en un estalvi de temps i de desplaçaments per als ciutadans i ciutadanes. De les 29 oficines d'atenció ciutadana que hi havia escampades per la ciutat, s'ha passat a una única oficina, l'exemple més visible del nou model d'organització. El personal que hi treballa atén cada dia les més de 500 persones que hi acudeixen per realitzar tot tipus de consultes, tràmits i gestions relacionats amb qualsevol departament de la Generalitat. Igualment, amb la voluntat de millorar la prestació de serveis al ciutadà, així com la necessària col·laboració entre administracions, l'edifici acull una oficina d'atenció ciutadana conjunta dels Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal de Girona. El projecte integrador que el Govern de la Generalitat està desenvolupant a Girona també permet estalviar recursos públics gràcies a la millora organitzativa i funcional de la pròpia estructura interna de l'administració. Aquest model ha comportat racionalitzar, optimitzar i fer més eficients tots els processos de treball que es duen a terme a la seu única i ha permès un estalvi anual de més de 2 milions d'euros només en despeses de funcionament i lloguers d'immobles. En la línia de recuperar patrimoni i donar-li un ús públic, l'edifici compta amb l'Auditori Josep Irla, a l'antiga capella de l'Hospital, que està a disposició d'entitats, institucions i particulars per a actes oficials, lúdics i culturals sense ànim de lucre. L'habilitació de l'auditori ha fet possible que avui estigui a l'abast de tothom la pintura de gran format El Gran Dia de Girona, de Ramon Martí Alsina, que hi és exposada de manera permanent. A l'exterior de l'edifici s'hi pot contemplar una altra obra d'art, l'escultura El Tors de Venus d'Arístides Mallol. Les dues obres són part del projecte cultural dissenyat al voltant del patrimoni de l'edifici, que inclou també la farmàcia de l'antic hospital i un espai expositiu on es mostren les troballes arqueològiques descobertes durant les obres de restauració. Tot plegat forma part d'un projecte que vol apropar l'administració als ciutadans, adaptar-se a les seves necessitats i oferir un servei de qualitat i sostenible. Benvinguts a la Generalitat de Catalunya a Girona. Al teu servei. Estem preparats per atendre't.